policies que actualment, quan acabaven de fer la feina a mano alzada, com aquell que diu, en el carrer, s'havien de desplaçar a dependències policials per fer tota la feina informatitzada, d'aquesta manera evitam això i queden en la via pública, poden quedar un lloc públic que estiguin localitzats de cara al ciutadà i també evitant que la veïna s'allevin de la via pública per anar a una dependència policial. Queden en aquell lloc, com dic, i estan més a prop per si es produeix una partida. Que ja estan informatitzats via wifi a través de totes les bases de dades nostres, ja no han d'anar a connectar-se a una reunió, sinó que ja se s'utilitza molt més estar. El que volem és que hi hagi una competència policial i que policies que no feien la temps que veig, no? Això mos permeteix, però és una forma molt més ràpida hi hagi les policies que no feien la temps. Facilitant també la gent que comentàvem de que la consulta de bases de dades municipals ha de ser molt més ràpida, molt més efectiva, per tant, més eficàcia i una resposta més correcta.